Realment moltes gràcies personalitzades a Jesús Vázquez per la seva passió per la literatura, la seva passió pels llibres, que a més és una passió doncs, que la sap compartir personalment i professionalment. La veritat és que ara l'estava sentint, no? I realment un no sap a vegades si les coses surten per atzar, per casualitat, o formen part d'un pla prèviament reflexionat, no? Però no sé si hi havia un pla racionalitzat o va ser per casualitat, però en tot cas crec que és un encert la reedició del Viaje a pie de Josep Pla. I és un encert perquè realment és un llibre que ens planteja molts interrogants de moltes maneres. És un llibre que ens qüestiona de moltes maneres. Una de les maneres que ens qüestiona és la mateixa, això que ara es parla tant del cànon de la literatura, no? I que en els que fem classes de literatura de vegades reflexionem sobre què és el cànon, quines són les obres del cànon, quins són els llibres que s'han de llegir, quins són els llibres que hem de fer llegir als adolescents. Sempre hi ha una sèrie de discussions que a vegades penses que són subjectives, però que en realitat plantegen qüestions que són molt més importants. El Viaje a pie és un llibre, el Viaje a pie i el Viaje en autobús, que crec que són dos llibres que els hem de pensar una mica conjuntament, ens plantegen una paradoxa. A la història de la literatura espanyola no hi apareixen. A la història de la literatura espanyola no hi ha ni el Viaje a pie ni el Viaje en autobús. Però clar, a les històries de la literatura catalana, tampoc. A les històries de la literatura catalana no hi ha Viaje en autobús i no hi ha Viaje a pie. En els primers, com que són històries de la literatura espanyola, en principi no es pensa en Pla com un escriptor espanyol, i a les històries de la literatura catalana hi apareix Pla, però no es pensa en els dos llibres o en els llibres que va escriure en castellà. Per tant, ja, l'encert, no sé si és doble o és triple, és a dir, l'encert és tornar a posar en circulació un llibre deliciós, un llibre que em sap molt de greu, però tantes novel·les de ficció que es publiquen cada any i que al cap de dos anys estan oblidats, i tants llibres d'observació com aquest, que 50 o 60 anys després continuen sent una delícia de lectura, d'ironia, de lirisme, de sentimentalitat, d'observació de la realitat, del paisatge, de document d'una època que ja no existeix. Però realment és totalment cert i per tant felicitacions a Jesús. És un llibre que ningú sap on situar-lo, ni a les històries de la literatura espanyola ni a les històries de la literatura catalana. Per tant, doble bingo en aquest sentit, de posar-lo al mig i de qüestionar-nos què fem amb un llibre com aquest. Què fem, evidentment, el llegim i per tant, enhorabona a l'editor que l'ha tornat a posar en circulació. Com el llegim? Perquè, clar, a l'entrada ho comentàvem amb l'Anna i amb el Gual, amb tu, Xavier, Pla va publicar tant que fins i tot els qui anem seguint sempre la seva obra de vegades ens oblidem. Jo l'he tornat a llegir i l'he redescobert, com si l'hagués llegit per primera vegada. Em sembla que és un llibre que no sé si és per llegir-ho a les nits o al sofà, o al metro, o al tren, és un llibre per disfrutar-lo. És un llibre per disfrutar-lo. I no és una novel·la, i no és una ficció exòtica, ni de ciència-ficció, ni... No, és un llibre de viatges, o aparentment és un llibre de viatges. I a mi em sembla que, vaja, potser m'ha semblat que valia la pena recordar una mica que a la cultura catalana i a la literatura catalana hi ha una gran tradició de llibres de viatge a peu. Evidentment, també sempre hi ha hagut gent que ha anat, no sé, a l'Aurora Batrana, que va anar al Marroc, i després va anar a Tahití, hi ha hagut el mateix Verdaguer, que va anar a Rússia, ja molt antigament, i després, clar, mateix fa molts viatges a països estrangers. Però hi ha a la cultura catalana també una bona fornada de llibres que són de viatges propers. Hi ha el 1898, potser algú recordarà que Santiago Rusiñol, juntament amb Ramon Casas, fan un viatge en carro per tot Catalunya. És una experiència deliciosa, perquè no només és un retrat d'una Catalunya de finals del segle XIX que començava a entrar, per dir-ho així, a la modernitat, sinó que
És un llibre absurd, és un document, és un retrat gairebé antropològic de com era la Catalunya rural de finals del segle XIX. No cal anar a l'Orient Mitjà ni a l'Àsia per impactar un lector amb un tipus de viatge molt sensacional. Fent una volta en carro, potser per als pobles de Catalunya, pots arribar a construir un llibre que 120 anys després es continua mantenint interessant. És curiós, fa uns anys, dos nois empordanesos també, no? van publicar un llibre que es deia Dos en un burro, per Catalunya en carro, que era altra vegada fer la volta en carro a Catalunya. És un llibre publicat en prova de Xavier Bogart i tots. I és interessantíssim perquè, ai, que poc sofisticat, no? Fer un viatge en carro per Catalunya, que poc modern, aparentment, que poc, quin poc interès sensacional que té per al món editorial, però després entres en aquesta mena d'immersió en la realitat, en l'observació de la realitat, i t'adones que, bé, finalment, si està ben escrit, tan interessant és si t'estan parlant de Pals o de Begur o d'Àvila, o de qualsevol racó del món, perquè finalment, com sabem en Pla i en Dalí, quan més local és una cosa, més universal, més universalment és entesa. No sé, Antoni Sala va publicar l'any 2006 Un viatge per Catalunya amb autostop. En Matthew Tree, aquell escriptor anglès que viu a Catalunya, un anglès viatja per Catalunya per veure si existeix. I no cal que us recordi, evidentment, Josep Maria Espinàs, que és un dels grans autors de la literatura de viatges a peu. Espinàs té 20 llibres de viatge a peu que són interessantíssims i que de vegades han estat menys preats o menys tinguts, perquè sembla que un viatge a peu per Múrcia o un viatge a peu per les Terres de l'Ebre, això quin interès té? Bé, evidentment, és el repte de l'escriptor convertir en interessant allò que en principi sembla poc interessant. Una anècdota sobre les gallines. Això, quin interès literari té? El món literari, que és més aviat pedantesc i super i presumptuós, tendeix a menystenir això. Quines anècdotes més absurdes, més locals, més de poble. La castrització de la país. Exacte. Sí. La condició humana de la país. És a dir, el que a mi em sembla interessant és que aquest viatge a peu s'emmarca dins de tota una tradició de viatges literaris catalans que moltes vegades són a peu, o a vegades poden ser en tren, o de vegades en autobús, com el mateix viatge en autobús, o de vegades no es parla del mitjà de locomoció, però que és com intentar posar-se unes ulleres a la proximitat i parlar de les coses més properes a l'escriptor i al lector. No cal anar a les Seychelles, no cal anar a les Bahamas, no cal anar a Sud-àfrica per impactar el lector amb coses sensacionals. Aquesta tradició existeix, he parlat de l'Espinàs, l'Espinàs és d'autor de Josep Pla, Espinàs i Cela fan el viatge pel Pirineu, del qual també fan un llibre, Cela és un lector del viatge en autobús, en el viatge a l'Alcàrrea hi ha un epígraf del viatge en autobús, el de la Ignacio, etc. En fi, és una tradició de llibres de viatge i és una tradició que té una poètica, gairebé diria, m'atreveria a dir que té una poètica pròpia. I això requereix un tipus de lector que de vegades no sempre està disposat a entrar dins d'aquest joc literari. De vegades hi ha lectors, i els respectem a tots, que busquen la pura evasió en novel·les de ciència-ficció o en el que sigui. Aquí hi ha una poètica pròpia, que és la del viatge a peu. Hi ha un escriptor italià de Trieste, que és un dels meus preferits, que és Claudio Magris, que té també un gran llibre sobre el Danubi i que és un llibre de viatges pel centre d'Europa fet a partir de la imatge del riu i de les ciutats que va visitant amb el vaixell. I Claudio Magris diu el viatge és un camí sense retornes. O bé, ell diu, hi ha dos tipus de viatge. Hi ha el viatge d'Ulisses, que és aquell que se'n va de casa i està tota la vida fora i finalment retorna a casa. I després hi ha un altre tipus de viatge, com el que practica Josep Pla,
És simplement, suplement, però evidentment això és molt problemàtic de després passar en un llibre, sortir un dia de casa, sense, aparentment sense un pla que ho han segut, una mica guiat per l'atzar, i és un tipus de viatge en què tot va endavant. Es tracta simplement de tenir capacitat d'observació d'allò que a poc anirà posant-se davant de la mirada, en aquest cas, de l'escriptor. És a dir, un viatge a peu és, no només és un exercici d'observació, si només fos un exercici d'observació, si només fos una fotografia del Baix Empordà de l'any 49, tindria un interès més antropològic, però no només és això, sinó que també és una construcció literària, és una construcció mental, també penso. És a dir que, Pla, com sempre, fa literatura que no sembla gaire literària, és a dir, que no sembla sofisticada, però hi ha unes estratègies narratives que li donen un caràcter literari. No té res a veure amb l'excursionisme. I a vegades hi ha gent que diu, sí, la tradició excursionista catalana. No té res a veure. L'excursionisme consisteix a fer una travessa, consisteix a pujar dalt d'un cim i posar-hi una bandera o una creu o el que sigui. No té res a veure amb l'excursionisme, ni amb els escoltes catalans, ni res. És una actitud, bàsicament. Jo crec que Pla, sobretot, té una actitud. És una actitud, el que camina a peu, té una, adopta una actitud oberta. I sobretot, adopta un ritme, que és el ritme de la lentitud. Això sí que ho hem d'acceptar. El viatge té, i els viatges de Pla, són viatges molt descriptius, viatges de reflexió, i són viatges en què la lentitud és una manera d'entendre la vida. Deixeu-me fer un parèntesi. Ara hi ha tot un moviment a tot el món que reclama la slow movement. I si mirem per internet els que practiquen la slow movement, fa petar de riure, perquè és el que feia Pla fa 60, o fa 80, o fa 90 anys, sense tanta sofisticació sobre la globalització. És un moviment lent. És a dir, el ritme és el de l'antitud. I aprendre a mirar les coses de manera lenta fa que les coses esdevinguin interessants. Tot pot esdevenir interessant. Una senyora que ven gallines, un capellà de poble, un botiguer o una petita fonda. El qui viatja a peu, i això ens ho explica molt bé Pla, qui accepta els imprevistos. Com que no va enlloc, el viatge a peu no és travessar Catalunya, o fer, no, és simplement posar-se en marxa un dia i posar-se a caminar. Per tant, acceptes els imprevistos. No vols empaitar res ni ningú. I els seus objectius poden ser, doncs això, parlar amb una dona que s'obre des d'una finestra, o ajeure's a sota d'una olivera a descansar o a fer la migdiada. Per tant, el caminar aquí, en el viatge a peu, és molt interessant perquè no és un viatge, no hi ha deures culturals en el viatge aquí. És a dir, quan arribem a un poble no anirà al museu, no anirà a veure una exposició, perquè això, clar, no li interessa. S'interessa sobretot, i això Jesús ho ha dit molt bé, per la gent, pels homes, per les dones, pels vells, per les velles, pels nens. I accepta de manera molt pacient que de vegades, si viatges a peu, doncs no pots arribar allà on volies anar aquell vespre, o potser, si vols anar en aquell lloc on tenies pensat anar, hauràs de fer marrada i no podràs agafar la tercera. Per això, en el viatge a peu, tot és en present. El present és protagonista. És un llibre en present. El temps present és el protagonista, però alhora, com que tot és molt lent, tot es va destil·lant, tot es va teixint, tot va agafant un cert gruix. Algunes vegades hi ha record, algunes vegades hi ha record del passat, algunes vegades hi ha estímuls a la memòria involuntària, bé, és a dir, que Pla se serveix de tota la seva saviesa personal, de totes les seves lectures, a vegades pot parlar d'un autor clàssic, o a vegades pot fer una referència culta, però l'important, bàsicament, és que Pla fa un retrat de la vida quotidiana de la gent normal, de la gent del carrer. Que això és el que m'interessa més, i això és el que fa que em sembla que hem de recordar sempre.
Ara no entrarem si Pla era molt conservador o si era de dreta o si s'hi va tornar. A mi això m'importa molt poc. A mi el que m'importa és que a Pla no m'interessaven els burgesos, no m'interessaven els banquers, no m'interessava l'aristocràcia, quan va a Madrid se'n riu dels aristòcrates més o menys casposos. A Pla li interessa la gent del carrer, li interessa el qui té una fonda, el qui té el capellà del poble, el qui té un apotecari, una senyora vella que es va quedar vídua. Per això li agraden els mercats, van als mercats dels pobles, entren als bars, parlen al cambrer. Això és el que li interessa. I per tant, és un escriptor que sap trobar en la vida quotidiana una dimensió de la realitat. I això ho trobem a molt pocs escriptors, em sembla. És com Chekhov. Si tu agafes Chekhov, Chekhov et parla de les petites coses aparentment més insignificants i els sap elevar a categoria cultura literària. Per mi, només els grans mestres de la literatura saben elevar a categoria literària les petites coses aparentment insignificants. Per tant, és un llibre que... És que és un llibre divertit. És un llibre clàssic. Aquí sí que tenim allò que deia Horaci, no? Del delectare et prodesse. És a dir, et diverteix i aprens coses. Aprens coses divertint-te. Per tant, és un llibre que, quan penses que va ser publicat l'any 1949, en uns moments de derrota de la Catalunya cultural, doncs penses que, a mesura que passin els anys, més interessant serà llegir un llibre com aquest. Tot i que no és fàcil, i per tant, per això torno a felicitar l'editor per haver-lo posat en circulació i oferir-lo a nous lectors més joves que potser no el coneixien. Ja ha sortit una mica, deixeu-me fer 5 minuts d'explicació, perquè no és fàcil. No m'he hagut d'apuntar per ordenar-ho, l'explicació de què és aquest llibre i què ha passat amb aquest llibre. No? Perquè el llibre es publica el 1949, a l'editorial Destino, amb moltes errates, com ha explicat en Jesús, i això és una llàstima, que les errates sempre han perseguit a Josep Pla, potser precisament perquè no mirava la corregia de les errates. Es publica la primera edició del 1949 a Destino. Però aquest llibre, en part, està basat en articles publicats a la revista Destino, a la secció Calendario sin fechas, que Pla mantenia des de l'any 40. Fins aquí no passa res, molts escriptors ho fan, a partir d'uns quants articles composes un llibre. El problema, evidentment, ja ho sabeu amb en Pla, és que amb aquest llibre podem anar endarrere i podem anar endavant. Alguns dels articles publicats a Destino en castellà són traducció d'articles publicats als anys 30 a la Veu de Catalunya. I per tant, ja comencem a complicar-nos, perquè tenim un article en català que tot de cop li apareix a Destino 10 anys després en castellà i que Pla el recopila i el inclou dins del diari. Endarrere, però també endavant. Al cap d'uns anys, pocs anys, al cap de 3 anys, apareix el Viaje a Pie en català. Però han passat moltes coses, perquè apareix dins d'aquest petit volum de l'editorial Selecta de 1952, que es diu Els Pagesos. Ara bé, el títol del llibre ja no és Viatge a peu, sinó que és El pagès i el seu món. I aquí ja tenim un problema, que en Jesús, a les presentacions a Barcelona i a Madrid, ha anat posant sobre la taula. El pagès i el seu món és la traducció al català del Viaje a Pie? Aparentment sí, però per començar el títol ja no és el mateix. I és una pena, perquè Viaje a Pie és un títol fascinant i fàcil de recordar. En canvi, El pagès i el seu món és un títol més convencional, trobo jo, més banal, més poc atractiu. Clar, no només és la traducció, sinó que, com sabem, Pla, a la que pot, reescriu els seus textos. Pla sempre està insatisfet. Després de publicar un llibre, Pla sempre està insatisfet del llibre que ha publicat. I a la que pot, el reporta. Per tant, la versió catalana no només és una traducció al català d'uns textos en castellà, que potser ja era traducció també d'uns textos en català, sinó que El pagès i el seu món està ampliat i està, segons com, també millorat.
És a dir, el text creix, clar, aprofita per explicar més coses. I aquest que tenim aquí, el pagès del seu nom, és el que després Pla reeditarà a l'obra completa de Selecta, que després és el que tenim en els pagesos, el volum 8 de l'obra catalana de Destí. Aquest, el pagès del seu nom, després es publica de manera autònoma fins que, i aquí en Jesús evidentment ho encerta, tot de cop tenim que l'editorial Destino acaba publicant un llibre que es diu El País y su Mundo. Que què és El País y su Mundo? Home, pel que havíem dit, El País y su Mundo era el viatge a pie. Però no, només que mirem i comparem els dos llibres, El País y su Mundo és la traducció literal del pagès del seu nom. Per tant, del text en castellà ens en vam anar en català, del text en català ens en vam anar en castellà. Ara bé, el que és divertit també és que Viaje a pie i El País y su Mundo no són el mateix llibre. Ha canviat. Ha canviat el títol, han desaparegut capítols, s'han reordenat els capítols d'altres maneres i, en general, està reescrit i està ampliat, de vegades millorat i de vegades, crec que també podem dir sincerament, desmillorat, a vegades empitjorat. I per tant, el traductor del País y su Mundo no va mirar, o no sabia, per ignorància, no sabia que existia Viaje a pie. Perquè potser molts dels fragments no calia tornar-los a traduir al català perquè ja havien estat escrit en castellà. Per tant, l'edició de Ediciones 98 és totalment encertada, és tornar a agafar l'edició de 1949, que és l'edició original, per dir-ho així, però ara ens trobem amb la paradoxa també que tenim dos llibres. Una primera versió i una versió final traduïda del català i que sembla ignorar que hi havia hagut el viatge. Bé, Pla sempre ho fa, no només amb l'Aquarent Gris, amb tota la seva obra, sempre està insatisfet, sempre reescriu, amplia, retalla, canvia, de vegades millora i també de vegades empitjora, crec que ho hem de dir. Per tant, la decisió editorial és totalment encertada, que era aquesta. Calia reeditar El viatge a pie tal com va aparèixer el 1949, que és tal com el van poder veure els seus lectors en aquella època. En català hem de llegir El pagès i el seu món, ara en castellà és absolutament absurd llegir El pagès i el seu món. O sigui que no volen anar a parlar. Moltes gràcies per tornar-nos a la meva oportunitat de llegir en una edició excel·lent i en un objecte fàcil i agradable de llegir en tots els sentits, com és el que tenim avui